Com podeu veure, està fet ja de dia, per tant s'ha acabat la nit, i s'ha acabat la nit del retorn, i entrem en vespre i festa de la Mare de la Salut. Així que, xiquets, anem a acabar en el vol de l'alba i vol del retorn. Tili. I això em costa. Enrolla. Tira-li fort. Vale. Vale.
minuts de vol. Del primer any de la festa com a patrimoni de la humanitat. Campaners, tots a una veu. Visca la Mare! De Guillem de los